en farem? Doncs no ho sé, perquè la vida està oberta i potser ara dic que el menjador estarà aquí, però acabarà estant allà. Els espais compartits, en principi, sí que tenen una planificació d'un espai doncs, més de biblioteca, un altre espai més de cos, un altre espai més de cures, però amb l'obertura aquesta de, a mesura que anem vivint, els espais poden anar canviant de funció i de... Sí, de una casa viva, no? És una casa viva. Un edifici viu. Exacte. És tota la casa. Així ha estat dissenyat també i així la vida comunitària de les persones que hi viuen ho contempla. Cada replà tindrà el seu propi espai de bocaderia perquè així estalvies espai a les cases i perquè a més, des d'un punt de vista també ecològic, no té sentit que tothom tingui una rentadora a casa, si és un espai, és un estri que es pot compartir. Hi haurà un taller, una biblioteca i sala d'estudi. Tot està contemplat perquè l'edifici sigui autosuficient i per tant tingui un estalvi energètic zero, sinó que la pròpia construcció doncs, també emeti, contamini i que deixi una petjada ecològica zero. Tots els projectes d'habitatge cooperatiu reservaríem un habitatge o més per persones o col·lectius que es troben en una situació d'especial vulnerabilitat. Les persones que vindran, joves, extutelades, passen a formar part d'un projecte en el que la vida comunitària està en el pilar fonamental del model. De l'habitatge públic tradicional, l'habitatge cooperativista implica a tota la comunitat. És sòl públic i en aquest sòl públic es fa un tipus d'habitatge que és eficient des d'un punt de vista ecològic, és assequible, és estable. Thank you.